Hola, benvinguts als Singulars. Com sempre, dissabte es va acabar a Espanya una il·lusió, un miratge. Quizá España tenga el sistema financiero más sólido de la comunidad internacional. Ha tenido un marco de regulación y de supervisión reconocido internacionalmente por su calidad y por su rigor. No va a haber ningún rescate de la banca española. Ya salen rumores por todos sitios, ¿no? Pues salía que sí, bueno, cosas sin sentido, ¿no? De que si efectivamente España estaba negociando con el Fondo Monetario Internacional. De vez en cuando al ministro de Economía le entran ganas de ya decir, oye, ni lo desmientas, es que no tiene tan poco sentido que prácticamente es mejor no desmentirlo, porque es que son auténticos sinsentidos al respecto, ¿no? Auténticos sinsentidos. I les conseqüències són històriques. La realitat fa mal. I la realitat és que Espanya ha hagut de demanar que rescatin els seus bancs. Sí, avui som més pobres, no tots, però deixem-ho aquí. 100.000 milions d'euros són molts, però molts diners. I la garantia d'aquest préstec són vostè, jo, nosaltres. Ara veuran l'espai que ocuparien si vinguessin de cop. Aquí tenen un bitllet de 100 euros, els fem amb paquets de 10.000 i, evidentment, els hem de transportar. Els posem en un palet, en cada palet, palet estàndard, en cada palet són 100 milions d'euros. I anem a buscar un tràiler. Quants palets estàndard caben en un tràiler estàndard? 20 palets, és a dir, 2.000 milions d'euros en cada camió. Molt bé, i ara busquem un lloc conegut, emblemàtic, de Catalunya, on hi càpiguen aquests 100.000 milions repartits en tràilers. Quants tràilers necessitaríem? Bé, si són 100.000 milions i en cada tràiler hi ha 2.000 milions d'euros, doncs en necessitem 50. On ens caben 50 tràilers? Aquí, en el camp del Barça. 50 tràilers, 100.000 milions d'euros. Molt bé, però si en lloc de tenir-los així els volguéssim posar en vertical, busquem un altre edifici o monument emblemàtic de Catalunya per saber quin espai, quina alçària ocuparia. Agafem la Sagrada Família. Aquí la tenim. La torre més alta, 107 metres, i la columna amb els 100.000 milions d'euros ens farien 80 metres. Gairebé el mateix que la torre més alta de la Sagrada Família. I si passem això en pessetes? Són 16.600.000 milions de pessetes. Fem la columna, faria 266 metres i mirin com quedaria la pobra Sagrada Família. Aquí, gairebé ni es veuria en comparació amb aquesta torre monumental de 266 metres que serien 16.600.000 milions de pessetes. Amb aquestes desenes de milers de milions d'euros s'ha acabat la crisi? Tornarà a haver-hi crèdit? Disminuirà l'atur? Ja no hi haurà més retallades ni més eros? No en caldran més? No s'haurà de trucar una altra vegada a la porta de la Unió per dir que no n'hi ha prou? Avui estem més controlats que ahir? Qui pagarà els interessos del rescat? Qui garanteix que aquest préstec es torni? Continuarà aquesta política suïcida de màxima austeritat? El rescat està lligat al compliment de més ajustos en el dèficit? Pujarà l'IVA? Es congelaran o baixaran les pensions? S'escurçaran les prestacions d'atur? S'abaixaran els sous dels funcionaris? Es paralitzaran obres faraòniques i altament deficitàries? Es tancaran empreses públiques? Què passarà el dia 17 a Grècia? Corralito? Vivim moments d'emergència i encara no es diu la veritat. Las condiciones se les van a imponer a los bancos, no a la sociedad española. Las condiciones se van a imponer en lo que es el ámbito financiero. Ni en el ámbito fiscal, ni en el ámbito macroeconómico, ni en el ámbito de los ajustes estructurales va a haber ninguna condición adicional. Es evidente que si esta situación no estuviera resuelta y si esta petición pues no se hubiera hecho, yo no iría, ¿no? Es decir, pero yo a fin de cuentas voy a hacer 6 horas y media de vuelo, voy a estar allí 2 horas y media y voy a volver. Pero creo que la selección española lo merece. La selecció espanyola lo merece. Però com que vivim moments d'emergència, també hem de ser
més responsables que mai. Avui teníem previst oferir-los uns singulars d'aquells que anomenem clàssics, dedicat al càncer i la nutrició, però no hem volgut anar a Polònia a veure la Roja i hem canviat el guió. Farem una tertúlia debat amb Robert Tornavell, catedràtic de banca i exdegà de SADE Business School, amb Ada Colau, portaveu de la plataforma d'afectats per la hipoteca, i amb Jonathan Tepper, llicenciat en Història Econòmica per la Universitat d'Oxford, editor de Variant Perception i gestor del fons Hind Capital. I és també el jove economista d'origen nord-americà que va dir el 2009 que s'havia d'haver fumat crack per creure's tot això de la solvència dels bancs espanyols. I feta la presentació, comencem. Benvinguts, senyor Robert Tornavell, gràcies per ser aquí. Ada Colau, gràcies per ser aquí. Jonathan, gràcies per ser aquí. Per favor, m'acompanyen. Ada, aquesta és la seva cadira. Jonathan, cadira. Senyor Tornavell, té la cadira. Gràcies de veritat per ser aquí. Sé que nosaltres hem hagut de reaccionar amb molta urgència i Jonathan pràcticament no volia venir perquè ell ja se n'havia d'anar a Londres i avui ha acceptat ser aquí, no? I a vostès els dic exactament el mateix. Jo tinc un extens guió, però el canviaré. El canviaré perquè avui és un dels dies en què jo els he de manifestar que a través del Twitter, a través del Facebook, a través dels correus personals, del correu del programa, he detectat que hi ha més preocupació, por, pel que està passant. Sobretot perquè ahir, diumenge, se'ns va vendre que aquesta injecció de 100.000 milions seria una injecció que portaria la calma als mercats, la tranquil·litat, i ahir amb el que va passar a la borsa i el que va passar amb la prima de risc, i ara ja es parla de Corralito a Grècia, però la gent es pregunta si això es podrà estendre cap aquí. És a dir, la incertesa és màxima. Per tant, jo els demano, si us plau, que comencem per aquí. Cap a on anem? Cap a Alemanya? Cap a Grècia? O cap a Uganda? Vostè mateix, senyor Tornavell. Jo mateix. Bé, era gairebé una intervenció anunciada i jo no crec que sigui, com diu el president del govern, un crèdit, una línia de crèdit, sinó que és certament un rescat bancari, és finalista, té la finalitat de treure els bancs que tenen dificultats, però que, dit això, crec que era necessari, que no serà el final de la crisi, però que estaria molt pitjor si no haguéssim tingut aquests 100.000 milions de préstec. Un préstec que, segons ha dit el comissari Joaquín Almunia, els interessos aniran als pressupostos generals de l'Estat i si es cobra dels bancs, que no sabem què se'ls hi cobrarà, hi haurà una part que es reduirà, però que, evidentment, qui garantitza aquest préstec som tots, perquè és l'estat espanyol el que es compromet a tornar-ho. No sabem en quants anys. A Irlanda va ser en 15 anys i aquí encara no coneixem la data al venciment. Jonathan, ahir la City, Wall Street i Espanya, Madrid i Barcelona, quan van veure que l'IBEX pujava un 6%, es van posar a vendre futurs de l'IBEX, es van posar curts i el van fer baixar. Ho dic perquè a vegades parlem de la City i de Wall Street, però resulta que Madrid i Barcelona fa el mateix, i es va vendre l'IBEX. Uganda, Grècia o Alemanya. Bueno, creo que si España creciera como crece Uganda estaría muy bien. Desde el 2008 hasta hoy España se ha contraído un 2,5% y Uganda ha crecido un 17,5%. Entonces creo que sería un avance crecer como Uganda. Pero no, la verdad es que en los mercados dicen buy the rumor, sell the fact, compra el rumor y vende el hecho. Como él decía, es algo que se esperaba. Entonces ahora ya que ha pasado, pues se ha pasado la novedad y ahora hay que pensar qué es lo que pasa con un préstamo de ese tamaño.
Obviamente, cuando la Unión Europea o el Fondo Monetario Internacional prestan dinero, ellos suelen ponerse primeros en la cola. Y lo que se ha visto es que reduce bastante lo que es el margen para otros. Y, por ejemplo, en Grecia, cuando hubo la quiebra, pues entonces queda mucho menos dinero y hay una mayor quita para los inversores privados. Entonces, esto pues lo que hace es empeorar la situación para los prestamistas o los bonistas que han comprado y están ahora detrás de la cola de la Unión Europea o el Fondo Monetario Internacional. Bueno, jo, si em permeteu, jo faria més aviat una passa enrere, no? Perquè jo crec que un dels problemes que tenim amb aquest debat, que evidentment genera moltíssima preocupació, no? I moltíssima incertesa, i no és per menys, i encara més quan veus que els responsables o irresponsables polítics, potser hauríem de dir, estan enganyant sistemàticament a la població, això encara genera més incertesa i més por, com és normal, no? Però precisament jo una de les coses que crec que no hauríem de fer és seguir-nos limitant al debat que ve marcat per aquells que ens han portat a la crisi. O sigui, ara estem dient el rescat era necessari. Bueno, no ho sé jo no ho tinc tan clar que el rescat fos necessari. El que penso és que hem de revisar com hem arribat fins aquí, qui ens ha portat fins aquí, i el que jo penso és que la població el que té més clar és que no pot seguir confiant en qui ens ha portat fins aquí. O sigui, el que és escandalós en tot plegat és que qui ens estigui dient quina és la sortida de la crisi siguin els mateixos responsables que ens han ensorrat en la crisi. Els mateixos partits polítics, els mateixos líders del sector financer, que la majoria segueixen allà o es retiren amb unes pensions multimilionàries, els mateixos. Aleshores, inclús els mateixos tertulians als mitjans de comunicació majoritàriament, els mateixos economistes a tot arreu. I per tant, clar, jo crec que hauríem de començar a qüestionar això i jo crec que el primer que caldria amb el tema del rescat és el que no s'està fent, que és generar un debat real amb tota la informació, amb tota, no amb la que ens donen els responsables de la crisi, amb tota la informació, fer un procés de debat ciutadà, perquè és prou important el que està passant, vull dir, se'ns està jugant el futur potser de generacions del país, i per tant caldria un debat en profunditat, o sigui, aquí el que cal és finalment que hi hagi democràcia, que és el que no hi ha hagut fins ara, no? I hi hauria d'haver un referèndum amb tota la informació i amb tot el debat ciutadà que fins ara no hi ha hagut. Bueno, antes creo que se negaba que había una crisis y ahora se niega que hay un rescate, entonces poca cosa ha cambiado en cuanto a la negación, pero no, lo increíble es que creo que tienes toda la razón, no se han cambiado líderes políticos y también líderes bancarios, tampoco se les está, tampoco hay causas criminales, o es algo que, por ejemplo, en Estados Unidos hay una ley, Sarbanes-Oxley, que si tú firmas las cuentas de una compañía pública, entonces tú eres directamente responsable. Aún en Estados Unidos pues no ha habido muchas procesos. Exacto, procesos. Aquí en España, pues eso obviamente era obvio que mucha gente se estaba pagando unos bonuses enormes sabiendo que casi toda la cartera era tóxica. Entonces también habría que preguntarse, no existe la misma ley de Sarbanes-Oxley aquí, pero está claro que hay gente que sabía que las cosas estaban mal y seguían pagando ese dinero. Pero tristemente no es solo en España, también fuera hay muy pocos que realmente han pagado un precio o político o económico por lo que ha pasado. Yo diría otra cosa, que en cuanto a si el rescate era necesario, es obvio que hace falta para recapitalizar bancos, pero esto puede pasar de varias maneras y bueno, es bueno tener aquí un experto en cuanto a bancos y finanzas, pero la estructura de capital de un banco es tal que hay una cola, entonces hay bonistas, luego hay preferentes y hay accionistas, y tristemente lo que en vez de hacer es reducir la deuda, estamos añadiendo más deuda a la deuda y el Estado se va a poner a la final de la cola, y si hay más problemas, pues es el contribuyente el que va a perder otra vez. És a dir, tapem deute amb més deute? Sí, lo que habría que hacer es forzar pérdidas a los accionistas, los preferentes, los bonistas, y si se hiciera eso, en gran parte sí, habría tal vez un rescate, pero sería mucho menor, porque el precio lo pagarían los bonistas o los preferentes y los accionistas en vez de los contribuyentes. Y ahora lo que está haciendo el contribuyente básicamente es dar un regalo, y solo podría ser más obvio como regalo si se le pusiera un lazo a los bonistas o a los preferentes. Sí, jo primer, respecte al que deia ara, estem en una situació d'emergència i no vull dir que estem en la UBI, però quan hi ha un malalt, el primer que s'ha de fer és cridar els metges, els que hi entenen, un bon diagnòstic i després les mesures, els remeis o la intervenció que sigui necessària. I en aquest cas tindrem ajut d'experts
tindrem ajut. Qui són aquests experts? Perquè jo molts experts que he vist fins ara, els experts del govern, els experts del sector financer, els experts tertulians, els experts economistes, durant el 2006, 2007 i fins i tot el 2008 negaven que hi hagués bombolla immobiliària. I només molt pocs economistes, com el professor Naredo a Madrid o aquí el García Montalvo, els moviments socials ciutadans, com el del dret a l'habitatge, UB de Vivienda, que va sortir públicament al carrer, milers de persones dient aquí hi ha una bombolla immobiliària, hi ha una crisi de sobreendeutament, i les ministres d'habitatge, els presidents del govern ho seguien negant fins que va esclatar la bombolla. Esclar, aquests experts són els que m'han de fer el diagnòstic. No, perdoni, jo no me'n fiaré mai més d'aquests experts. O sigui, jo aquests metges no hi confio, jo vull canviar de metge. Jo no vull parlar del llibre que vaig escriure el 2010, que l'he portat, on plantejava les solucions que havien de venir, però és que el Fons Monetari porta anys i té els millors homes i dones. Perquè han pogut resoldre crisis molt més greus i són qui ens han de donar les pautes. No podem entrar en un règim assembleari o de referèndum, sinó que ara són solucions molt ràpides, perquè és que el temps corre molt de pressa. Amb aquesta excusa no fan més que fer-nos mal, amb aquesta excusa que hi ha crisi i que hem d'intervenir urgentment. Si em deixes parlar. Sí, perdó. Hi ha una hemorràgia, primer s'ha de tallar, després transfusió, després unes mesures que es pugui recuperar, perquè és que amb 5 milions aturats, el 30% del sistema bancari en crisi. El Fons Monetari ha dit el 70% és bo, és sa, però hi ha un 30% que no. Hem de prendre mesures perquè això no s'estengui. I jo voldria insistir en una cosa. Cap país no pot estar sense un sistema bancari. La Xina ha tingut més èxit que la Unió Soviètica, ara és la Rússia, perquè té un sistema bancari que ajusta la liquiditat, que baixa els tipus d'interès quan ha de deixar a les municipalitats, a les empreses públiques, a les petites i mitjanes empreses. I ha baixat els tipus d'interès perquè se'n dona compte que per la crisi de l'euro ells podran exportar menys. Amb un sistema bancari ben organitzat és com un organisme que té les artèries, tot el sistema circulatori. Això és prou conegut. D'igual manera que qui porta un Fórmula 1 ha de saber quines rodes convenen si plou, quines rodes convenen quan està sec y quiénes son las que pueden anar a més velocitat. I a vegades el tipus de rodes permet guanyar una carrera o no. Pero una de las ironías grandes, por ejemplo, es si se mira el reportaje del Fondo Monetario Internacional, estaba escrito por, creo que era José Viñals, que era subdirector del Banco de España, que decía que el Banco de España era, bueno, el sistema bancario español era el mejor del mundo y negaba hasta hace muy poco que hubiera un problema. Y luego se compara, por ejemplo, el reportaje del FMI, escrito por un español ex Banco de España, diciendo que hacen falta 40.000 millones, y luego se compara, por ejemplo, con Bank Credit Analyst o a mi compañía Variant Perception, o aún si miras compañías como JP Morgan, los bancos que analizan el mercado español, o RBS, todos te dan un número más cerca de 100.000, 125. Entonces, como decías, hay gente todavía gestionando el problema que lo causaron a través de lo que sería una delincuencia de sus responsabilidades, y es algo que se habla poco de ello. Ya, pero yo no. En el caso de Viñals Íñiguez, que es alicantino pero con origen vasco, él llevaba 4 años diciendo: hay demasiados cadáveres en los armarios de los bancos españoles, de algunos bancos europeos, y fue el que dijo: Bankia no es sostenible. Y la voz de alarma, y que fue de un día para otro, cuando Rodrigo Rato salió y dijo: yo dejo el cargo, y se nombró a Goirigozarri, fue porque rápidamente se sabía que había que tomar medidas muy serias a la UBI. Bueno, pero por ejemplo, nosotros escribimos un reportaje en agosto del 2009 y hablando sobre el problema del sistema bancario español, era obvio que iba a ser exactamente como todos los países que han tenido burbujas inmobiliarias. O sea, esto no es nada nuevo, esto pasa cada 5 o 10 años en muchos países del mundo, ha pasado en Japón, en Suecia, en Irlanda. El sistema bancario casi por completo queda en bancarrota, y en el caso de España, después de que nosotros escribíamos este reportaje, Viñal en el Fondo Monetario Internacional salió con
otro reportaje diciendo que la banca estaba muy bien y obviamente los bancos pueden ganar dinero a través de lo que es tener un margen de interés alto, vender activos y también cerrar sus sucursales, pero aún así tendrían un agujero enorme. Entonces, creo que la supervisión en España del Banco de España ha sido absolutamente pésima. Se ha negado por mucho tiempo la crisis, los políticos también. Y lo triste es el coste humano, que es gente que no tiene crédito, han perdido sus casas, cuando lo que habría que hacer es renegociar la deuda, imponer quitas. También, obviamente, no hay crédito para la economía y la economia se ha estancado. Però, a més, l'important és que amb el rescat seguirà sense haver-hi tot això, tal com s'està plantejant fins ara. Això és lo gros. O sigui, a sobre de tot plegat, a sobre de lo malament que ho han fet, que ens han arruïnat l'economia real amb aquesta economia especulativa, que està enfonsant la vida de milions de persones, que cada dia hi ha gent que no... Cada dia hi ha més gent a l'estat espanyol i a Catalunya que no poden menjar. Hi ha nens que s'estan morint. L'altre dia a Ciutat Meridiana, nens que es desmaien a l'escola perquè no mengen i es desmaien de la gana. Milers de famílies, hi ha més de 350.000 execucions hipotecàries, famílies que es queden al carrer, no només al carrer, sinó amb un deute de per vida, i amb aquestes no se'ls condona ni un euro, ni se les rescata ni amb un euro. Però, esclar, o sigui, el que és intolerable és, primer, que hi hagi una intervenció que un altre cop prioritzi rescatar els responsables de la crisi, sense contrapartides clares, responent tots nosaltres i sense que hi hagi cap rescat per la ciutadania. O sigui, aquests termes són inacceptables, per la població són inacceptables. I un moment, una altra cosa. Vostè deia, no pot haver-hi un país sense sistema bancari. Podríem estar d'acord, però té que haver un sistema bancari al servei de la gent, al servei de l'economia real. I amb aquest rescat, els diners aniran a netejar actius tòxics devaluats, no aniran a donar crèdit. O sigui, això ho té claríssim tothom. Ara no fluirà el crèdit, és mentida que fluirà el crèdit. Per tant, i seguiran Bankia, ara mateix, que està com està, i que s'anuncia més de 20.000 milions dels nostres diners per recolzar Bankia, i està executant més que altra entitat bancària. Està ara mateix desnonant cada dia. Vull dir, això és inacceptable per la població. Jonathan, ¿usted hagués tancat Bankia? Bueno, lo que habría que hacer en general es, como expliqué, en un sistema puramente capitalista, que es el que deberíamos tener, si alguien invierte o compra un bono o compra una acción, asume un cierto riesgo y con ese riesgo, pues si hay una quiebra o hay una falta de capitalización, tienen que tener pérdidas. Entonces, en el caso de Bankia, pues se empieza por las acciones comunes, se van a las preferentes, luego se van a los bonos. Bueno, depende, no soy un experto en Bankia, pero en general, si vas a través de la estructura capital, pues a veces pierden algunos depósitos, pero ellos suelen ser los que suelen perder último, porque el banco suele ser de los depositadores y luego de los bonistas, que son senior en la jerarquía. Però l'Estat assegura els dipòsits en 100.000 euros. Sí, pero hay muchos depósitos por encima de 100.000, entonces también pueden producirse pérdidas allí. Pero esto es como funciona en muchos países, en FDIC, en Estados Unidos, cuando han habido más de 200 bancos que han ido a la quiebra en Estados Unidos y el contribuyente no ha pagado por ninguno. Entonces, lo que hay que hacer es que asuman las pérdidas los que han tomado este riesgo en el sistema capitalista de comprar acciones preferentes y bonos. Entonces, gente de izquierda y de derecha no están contentos porque si eres de derechas o capitalista, ves que esto no es capitalismo, porque nadie que ha tomado un riesgo en el sistema capital está tomando pérdidas. Y luego, obviamente, si eres de izquierdas o socialista y quieres cuidar por la sociedad, ves que todo este dinero que realmente el contribuyente podría pagar por otras cosas va como regalo a los bonistas o preferentes o accionistes. I aleshores quin sistema tenim aquí, perdó? Aquí tenim, primer, hauríem de tenir una perspectiva una mica més enlairada, perquè si no els arbres no ens deixem veure el bosc. Primera qüestió. Any 1998 s'aprova una llei, i tots sabem quin partit ho va fer, que es diu que terrenys que no eren urbanitzables es podien urbanitzar. I de cop i volta, com que no tenien petroli, vam dir, doncs, el petroli seran els metres quadrats que cada municipi declari urbanitzables. I ens va agafar una bogeria, a Catalunya en diem rauxa, però a tot Espanya va ser el que deien els grecs, la ibris, que és la soberbia de dir nosaltres farem a tot arreu construccions. I en un sol any, a partir de l'any 98, vam construir més pisos, més cases, més segones residències que els que estava construint Itàlia, França i Anglaterra. Molta gent es va fer multimilionària a base d'especular. I també hi va haver una part
de lucre, de gent que deia, jo ara compro sobre planells, això ho vendré encara que no estigui fet, i guanyo el doble, i torno a vendre, i guanyo el triple, i torno a vendre, i guanyaré 4 vegades. Qui s'ha enriquit? Doncs especuladors, s'ha enriquit qui tenia terrenys, s'ha enriquit qui ha fet urbanitzacions que ara estan rovellant-se, i que els arquitectes diuen, jo això no ho signo, perquè caurà i no vull signar. Tècnicament, que això és ferralla i que ja no val res. Els bancs i les caixes van contribuir en part perquè és que van donar préstecs a vegades per sobre del valor que tenia allò i es va fer una bombolla com, Jonathan, la dels Estats Units, la d'Irlanda, no tant a Anglaterra, en canvi, a països com Alemanya, que es va a lloguer i no es va tant a propietat, no va succeir això. Quan hi ha una bombolla immobiliària, i això el Fons Monetari ha fet una llista de 124 que n'hi ha hagut des dels anys 70, sempre ve la bombolla, explota, després crea una crisi bancària, que no sé si tenim la gràfica de Japó. No l'hem pogut fer. Després de la crisi bancària ve un atur que no se sap com solucionar-ho, i encara als Estats Units tenen un atur del 8,5, que per ells històricament és molt alt, i Obama diu, jo ja no sé què fer per crear llocs de treball. I les eleccions americanes es decidiran per si són capaços de sortir-ne i rebaixar aquest atur. Alemanya, que anava a lloguer, que té una indústria moderna, té un atur baixíssim, com el té Holanda, una mica més França, etc. Per tant, i acabo, això ve d'una especulació ferotge, que es van enriquir els que tenien terres i les revaloritzaven, i aquí està compromesa tot l'Estat, i que després... Però uns més que altres, eh? Uns Aquí hi ha grans propietaris i pocs petits propietaris. I que aquests van deixar de pagar. Aquests van deixar de pagar. Els grans immobiliàries van deixar de pagar a bancs i caixes, van crear un problema bancari que no hi era, perquè era una banca sòlida, i ara ens trobem que s'ha de rescatar i que qui va provocar tot això no en pagarà res. A menys que la ciutadania faci un pas endavant i forci un canvi de les coses. O sigui, jo aquí sí que confio i penso que comencen a haver-hi processos socials que així ho demostren. Per exemple, el tema de Rato us semblarà una anècdota, jo crec que no és una anècdota. No hi havia investigació sobre Bankia, va haver-hi una iniciativa ciutadana que és 15M per a Rato, es van recollir ràpidament diners per posar una querella, molts advocats han volgut contribuir, moltíssims accionistes de Bankia s'han presentat per presentar la querella i aleshores ara l'Estat sí que ha obert la investigació sobre Bankia. Jo crec que això és un exemple del que s'ha de fer. Portem 28 minuts de programa i jo, està molt bé, perdonin, la discussió de l'origen, de la gènesi, però, com jo he dit al principi, els ciutadans ara volen saber què. Per tant, les preguntes que faré ara aniran per aquí. Jonathan, n'hi ha prou, uns 100.000? ¿O cuán deu España? Bueno, es imposible saber exactamente el número, depende de dos cosas. Uno es qué son las pérdidas que hay en este momento y lo otro es cómo evoluciona la economía y los mercados yendo adelante. Entonces, no se puede simplemente decir que en este momento hay una pérdida de X, porque obviamente el sistema sigue evolucionando y es decir que si sigue habiendo crisis, habrá más pérdidas y será más grande mañana. Entonces, es un blanco que se mueve. Y esto es lo que se ha visto en Japón y en otros países. Entonces, en Japón requirió 3 recapitalizaciones y en muchos casos bancos fueron a la quiebra muchos años después. Por ejemplo, la burbuja de Japón fue en el 89 y se recapitalizaron bancos en el 97 y luego otra vez en el 2002. Entonces, imagínese en España si esto sigue pasando. Y también creo que en cuanto a procesos sociales hay que preguntarse si España quiere ser como Islandia. O como Irlanda. Entonces, cuánto dinero requiere la banca depende de cuántas de las pérdidas asuma el sector privado y cuánto asuma el sector público. Exacte, i perquè siguem com a Islàndia, que jo penso que és cap on hauríem d'anar, és on té que haver-hi un pas endavant de la ciutadania. Un altre tema que jo crec que no ha sortit és que d'ara en endavant, o sigui, segueix parlant, insisteixo, sense tocar les regles del joc. Tot això s'ha fet amb una economia especulativa que ens ha portat a una bombolla i l'esclat de la bombolla a un desastre social que l'estem pagant ara mateix entre tots. Evidentment, cal canviar el model productiu d'una punyetera vegada en aquest país. O sigui, la bombolla immobiliària s'ha demostrat que no funcionava. Encara n'hi ha ara alguns que estan al govern que intenten revifar-la com poden,
tornen a ficar la desgravació fiscal per compra, etc. Això s'ha d'acabar, o sigui, s'ha d'acabar i realment no es pot viure només del turisme i fins ara de l'especulació immobiliària. Realment s'haurà d'invertir en I+D i ara s'està fent exactament el contrari, o sigui, ens estem endeutant per 100.000 milions i en canvi es retalla I+D, però ens hem tornat bojos. Com pretenen sortir de la crisi? Com pretenen sortir de la crisi? Ens estan enfonsant encara més si no es canvia el model productiu. Senyor Tornavell, vostè al principi ha dit que això era un rescat i per tant que ens deixem de tonteries, perdoni, això és una expressió meva, vostè no l'ha dita. Bé, d'acord, això és un rescat, perfecte. Amb la seva experiència, senyor Tornavell, les condicions del rescat volen dir que s'apujarà l'IVA, que s'escurçaran les prestacions d'atur, que s'augmentarà l'edat de jubilació. Què pensa vostè? De moment, diuen Olli Rehn, el comissari, diu no hauria d'afectar la condicionalitat, que és una paraula odiosa, de la macroeconomia, sinó només els bancs, un control més estricte, mesures, un seguiment del que estan fent, control de sous, control del nombre d'oficines, per tant, està molt focalitzat de cara als bancs. Això augmenta el dèficit o no augmenta el dèficit? Vostè què diu, senyor Tornavell? Ho ha dit Joaquín Almunia. Això va als pressupostos de l'Estat i aquest 3 o 4% que paguem, que encara no sé quan serà, augmenta el dèficit de l'Estat. Si els bancs tornen el crèdit i els interessos, llavors rebaixaria... Però tal com ha anat fins ara no hi hem de comptar pas que tornin el crèdit. Això en bancs, no? És a dir, per tant, augmenta el dèficit. Per tant, augmenta el dèficit. Si augmenta el dèficit, encara no complirem el dèficit que ja ens van concedir de mes a mes. Per tant, vol dir que hi haurà més mesures, més laminació de la societat del benestar o de l'estat del benestar. Sí o no? Per què... Senyor Tornavell, perdoni, sembla que vostè sigui el culpable. Per què no surt un líder polític i diu, escolteu-me, això és així, això és un ciri, ho hem d'arreglar o ens enfonsem, hem de retallar o no hem de retallar, o hem de fer un pacte o el que sigui. Per què hem d'anar investigant els ciutadans si demà se'ns apujarà l'IVA, si ens allargaran la pensió, si ens reduiran les prestacions d'atur, si ens tancaran empreses públiques? Per què aquesta feina de... Però jo crec que està clar que el seu pla és fer-ho. Vull dir, això jo crec que ja ha arribat per tot arreu, les filtracions han arribat per tot arreu, les receptes que venen d'Europa ja sabem quines són, i evidentment és més retallades en l'àmbit social, és tocar les pensions, i això s'ha dit, més flexibilitat laboral, encara més, com si no tinguéssim prou precarietat. O sigui que les receptes jo crec que estan clares, és més de lo mateix que no està funcionant, per cert, que ja fa temps que ens ho estan aplicant i no està reactivant l'economia. Això es farà? Creus tu que es farà això? Ells pretenen fer-ho. Jo espero que la ciutadania faci un pas endavant i ho impedeixi. Jonathan, es farà això? ¿Més retallades? ¿Més ajustos? Bueno, no soy futurólogo, pero creo que si la economía no crece, entonces habrá menos, el Estado recaudará menos impuestos, y si el Estado recauda menos impuestos y tiene que ajustar las cuentas, pues tendrá que recortar. Y este es gran parte del problema, que si no hay crecimiento, pues habrá que haber más retalladas o recortes si lo que quieren es atenerse a cierto nivel de déficit. Y en España creo que va a ser muy difícil seguir creciendo, porque gran parte de lo que se tiene que hacer es tener menos deuda en vez de más deuda, y claro está que mucha de esta deuda es externa, entonces cada vez que un español paga deuda sale de España, y esto es una crisis típica de mercados emergentes que está pasando con la periferia europea, que cuando se pagan la deuda y los intereses va afuera, va a España, perdona, Francia, Alemania. Entonces, lo que habría que hacer, bueno, si se remonta, por ejemplo, aún hasta la Biblia, cada 50 años había un año de jubileo, se perdonaban deudas, y pues es algo que la sociedad humana, a través de los siglos, ha adquirido demasiada deuda, luego hay demasiada y se tiene que borrar. Entonces, creo que en el sistema que tenemos ahora, pues habría que, en un sistema capitalista, es decir, si tú has comprado los bonos, el banco puede ser tuyo. O sea, hay que ir forzando pèrdides a través de l'estructura capital. Però si es perdonen deutes s'ha de començar pels dels ciutadans. O sigui, jo no entenc que es perdonin abans els deutes dels responsables de la crisi i, en canvi, als hipotecats se'ls estigui exigint un deute de per vida, ensorrant-los i condemnant-los a ser proscrits financers. Això no és acceptable. Paul Krugman ahir deia que l'economia s'enfonsa, l'atur es dispara, però només es rescaten els bancs i no
a les persones. I no hi haurà creixement mentre no es rescatin a les persones. Són les persones finalment les que fan l'economia real i són les persones les que consumeixen. Si la gent cada cop té menys i està més apurada i més asfixiada, qui consumirà? Qui farà res? Qui tindrà incentius per començar una activitat econòmica si et diuen que facis el que facis estàs expulsat del sistema per sempre? O sigui, el primer que hem de fer és recuperar les persones i a partir d'aquí podrem recuperar-nos com a societat. I com es recuperen les persones? Doncs mira, hi ha una iniciativa ciutadana que es diu Pla de Rescat Ciutadà, que cada cop està sumant més esforços i parla claríssimament. Fiquem els eixos de les necessitats vitals a sobre de la taula i comencem per aquí. Habitatge. Estem dient, s'ha de rescatar el sistema bancari? Home, doncs que sigui a canvi d'alguna cosa. Han acumulat milers i milers de pisos i s'han convertit en els grans propietaris. Si hi ha un rescat bancari, que sigui a canvi com a mínim dels pisos i com a mínim de que les persones també puguin condonar els seus deutes i tornar a començar. Això seria un bon principi, no? Després està el tema de sanitat i educació. Jo penso que en lloc de seguir retallant aquí, el que hem de fer precisament i no entendre-ho com una despesa a fons perdut, és la millor de les inversions. O sigui, tenir educació, com es vol tenir una societat que creixi i que innovi si no tenim una bona educació? Si retallem educació, ens estem condemnant com a societat. La millor de les inversions és l'educació. Per tant, habitatge, sanitat, educació, revisar el tema de la fiscalitat. Ja fa molt de temps que s'està dient. És una vergonya que amb tot el que ha passat els responsables de la crisi puguin evadir fiscalment i a sobre siguin amnistiats, com s'ha aprovat fa poc, en lloc d'anar-li a treure els diners a qui ha causat la crisi. Sí, no vull personalitzar. Jo porto dedicant-me a l'ensenyament 45 anys. I n'estic molt orgullós perquè és que si no formem a la gent amb valors, principis, coneixements que siguin aplicables, com ha fet Alemanya. Alemanya no ha tingut l'atur gràcies a el que en diuen el treball curt, Kurzarbeit. Què és? Tu no deixis l'empresa, continua en plantilla, et pagaré el 60%, l'empresari el segueix formant, i llavors quan se'n va donar compte a Holanda va tenir 3 milions menys d'aturats, i té només 15 milions d'habitants, perquè va seguir el model alemany de que la gent no se'n vagi de la plantilla, que segueixi treballant, que l'Estat pagui un 60%, si té un fill o dos, doncs un 80%, i quan ha arribat la recuperació, Holanda i Alemanya han sortit disparats. Això és possible fer-ho en l'estat espanyol. El que passa que ha de ser un ensenyament que, primera, formació de la persona, valors, principis, solidaritat i també coneixements que nosaltres puguem exportar. La meitat del que fabrica Espanya ja competeix amb la Xina i no podem competir a preus com els xinesos. Si no tenim nosaltres més recerca, si no tenim productes que siguin millors que els de la Xina, ens serà molt difícil. Això ho faran persones, ho faran qui tingui iniciativa, qui tingui formació, però es necessita també capital. I sobretot, si aquesta banca que ara estem rescatant no dona crèdit a les petites i mitjanes empreses. Jo he vist, amb la taula del metall de Catalunya, que hi ha empresaris que em diuen: escolta, no puc fabricar perquè no compren matèries primeres, i no compren matèries primeres els meus proveïdors perquè no els arriba el circulant. I sense diners no podem fabricar. Tenim comandes, podríem exportar, però com que no tenim crèdit per l'exportació, estem clavats. I aquesta paradoxa, com es pot permetre que nosaltres estem pagant en aquesta banca irresponsable que ens enfonsa l'economia i ni tan sols podem decidir democràticament a on ha d'anar el crèdit d'aquesta banca? Home, és que no es pot acceptar. Bueno, però esto pasa... Perdó, si em deixeu només acabar. Hi ha un principi de mecànica que tu, les rodes d'un cotxe han de tenir una pressió determinada. Si tu agafes una curva amb unes rodes que tenen poc aire, se te'n va el cotxe. En banca, si tu no tens un sistema que és capilar, que estigui com un cotxe que necessita més que combustible, oli, que no es travi per falta d'oli, si no tens un sistema que doni liquiditat, aquell país es crea una crisi tal, com li va passar a Islàndia, i només eren 300.000 persones, que va a la fallida. Per tant, el primer que s'ha anat és dir: tenim un malalt a la UBI, té una hemorràgia, tallem-la, solucionem, transfusions, i a partir d'aquí arribarà crèdit i si no en donen a les petites i mitjanes empreses hi haurà represàlies, hi haurà mesures compulsives.
Ara d'aquí un minutet anirem a publicitat. Mentre es talla l'hemorràgia, vostè creu que els responsables que han causat l'hemorràgia han d'anar començant a passar per la Fiscalia? El fiscal general de l'Estat ha dit que s'obriran expedients i l'any passat els desnonaments, segons el Consell del Poder Judicial, diu van ser 58.000, un 21% més que l'any passat. Aquí hi ha una qüestió de greuge comparatiu, i té raoada, que no es pot ser que aquestes persones quedin fora, perquè queden en la marginalitat, que no siguin tingudes en compte. Però si no tenim un sistema bancari sòlid, encara n'hi haurà més, perquè s'han de fer mesures a favor d'aquestes persones. Jonathan, amb la fredor que el caracteritza, vostè creu que Espanya avui està més a prop de la intervenció que ahir? Bueno, ya ha sido intervenida. Sí. O sea... Intervenció pura i dura, que significa, ja m'entén el que jo vull dir, significa que no hi ha Rajoy, sinó que hi ha un Pérez Jiménez, tecnòcrata a la presidència del govern espanyol, com Itàlia. Un Monti espanyol. Bueno, imagino que pasará. El problema, he dicho muchas veces, no es tan solo el sistema bancario, también hace falta crecimiento, hace falta más liquidez y sí, creo que desafortunadamente España, estando dentro del euro, pues España lo que tendría que tener es, como pasó con Suecia después de su crisis bancaria, una devaluación. En España hacen falta más liquidez, el Banco Central Europeo no lo está proveyendo y entonces pues va a ser difícil ver dónde viene el crecimiento. Si no hay crecimiento, pues imagino que seguirá habiendo problemas y crisis y pues no se puede descartar que no haya una intervención o más ayudas, pero no es algo que... No soy futurólogo y no puedo decir si se lo habrá. S'ho que deia el Jonathan, igual que la pressió d'un pneumàtic, si no creixem més que el cost mig de la deute que tenim, del que arrosseguem des de fa 20 anys, que és al voltant del 4%, si no creixem al 4%, no tenim sortida. I no crearem llocs de treball, sinó creixem com a mínim el 2,5%. Senyor Tornavell, m'explica com es pot créixer amb aquestes mesures d'austeritat draconianes, que hi ha dos premis Nobel, l'Stiglitz i el Krugman, que diuen que això ens porta cap al precipici i cap al suïcidi? Com es pot créixer tallant l'aigua? Algú, sisplau. Per què hem de suportar el dictat alemany? Bé, no tot es pot atribuir el que Alemanya ens ha imposat. Nosaltres vam entrar amb aquesta rauxa que van ser persones... Uns més que altres, recordem. I uns van fer grans beneficis i altres ho han perdut tot. I unes regions més que altres i unes comunitats més altres. Que va ser la bogeria de dir jo em faré ric o rica ràpidament. Des de Galícia fins a Andalusia i també Catalunya. I què va passar? Bueno, alguns se'n van fer, altres s'han arruïnat. Però la majoria de la població no és així, senyor Tornavell. La immensa majoria de la població no ha fet això. La immensa majoria ha passat, com els va dir Barack Obama, quan va anar a Wall Street, els va dir per la vostra obsessió de guanyar diners fàcilment, ens heu creat una crisi que ha sigut mundial, perquè aquí no ho hem dit. La crisi no va començar només amb la bombolla especulativa, ens va venir dels Estats Units i va arribar a Anglaterra, a França, a Alemanya... Però això ve de Thatcher i de Reagan, que van vendre un cromo totalment equivocat, Jonathan. No tiene nada que ver con la desregularización o deregulation de los años de Reagan y Thatcher. Creo que si se miran, por ejemplo, las economías que han tenido burbujas inmobiliarias en los últimos 10, 15 años, han sido países donde han tenido una política monetaria que ha sido excesivamente acomodadora y, por ejemplo, en España, si había una inflación de un 4 o un 5% en varios años, en los últimos 10 años, y el Banco Central Europeo está proveyendo tipos de intereses y el Euribor está por debajo de la inflación, es perfectamente lógico endeudarse mucho para el ciudadano individual. No es lógico para el sistema, porque el sistema se vuelve más inestable. O sea, entonces es la falacia de la composición. Lo que es lógico para una persona no lo es para el grupo, pero en el caso de Estados Unidos también, si alguien te ofrece un préstamo a 1% y tu salario está creciendo a un 3 o un 4%, pues te endeudas. Y el problema es que se hizo colectivamente y es por esto que hubo burbujas en Irlanda, en España, donde hubo la inflación que estuvo por encima de lo que fue el Euribor. No ens hem d'allargar amb els orígens perquè hem de parlar sobretot de present
present ni futur, però sí que jo vull fer un matís de, no sé altres llocs, però a l'estat espanyol això no serveix, perquè no és veritat només que la gent va fer un càlcul racional sobre el creixement dels tipus d'interès i el salari, sinó que aquí es va vendre el model de propietat que sí que venia de Reagan i de Thatcher, i es va fer que un país que majoritàriament vivia en lloguer passés a la propietat, i es va fer amb incentius molt agressius. La fiscalitat només desgravava la compra, no desgravava el lloguer o altres formes d'accés a l'habitatge. El lloguer va ser desregularitzat i no era una alternativa real. El govern impulsava la compra explícitament i deia que el millor que podia fer un ciutadà era comprar un habitatge, que llogar era llançar els diners. O sigui que es va empènyer la població cap al sobreendeutament. No és que la gent va fer un càlcul racional a casa seva, no. És que sempre et van dir és millor comprar i llogar és llançar els diners. I això va ser una operació política financera de la que alguns van treure grans beneficis. Què ha de fer la gent avui, Ada? Precaucions. A nivell molt pràctic, però jo parlo ara per mi mateixa, no soc cap gran gurú ni res, però jo, pel sentit comú i el que em rodeja, jo diria dues coses. Com a precaució número 1, jo sí, trauria els diners de la banca tradicional i aleshores queden dues opcions. O ho fiques a casa de la millor manera que puguis o te'n vas a la banca ètica, que cada cop hi ha més gent que s'està anant i que està apostant per un altre tipus de model de banca, més democràtica, més transparent, no especulativa, etc. i que cada cop hi ha més iniciatives en aquest sentit. O sigui que aquesta és la primera. La segona és que com la millor de les precaucions crec que ara mateix és la mobilització social. No en tinc cap mena de dubte. I en aquest sentit Islàndia per mi seria un exemple, el pas que ha de fer la gent endavant per reprendre el control democràtic de l'economia. Jonathan, si el dia 17 a Grècia passa el que molts no voldrien que passés i amenacen amb l'Argamedón, hi pot haver corralito a Grècia i aquí també pot haver corralito? Bueno, imagino que habrá fuera, si Grecia sale del euro, imagino que impondrán controles de capital en otros países periféricos que también podrían salir, Portugal, España, Irlanda, pero sería lo lógico porque ya hemos visto que estamos saliendo mucho dinero de los países periféricos, lo que es bank run, hay gente sacando dinero de los bancos, entonces imagino que intentarán pararlo. Què li diria vostè a un ciutadà d'aquest país en el sentit de les precaucions que hauria de prendre en aquests moments de gravetat? No quiero dar consejos a nadie porque creo que lo lógico para el individuo no es lógico para el colectivo. Es decir, si para mí es lógico sacar mi dinero del banco y ponerlo en otro país, pero si todos lo hacemos, pues el sistema está peor. Entonces, no quiero que se me acuse de dar consejos a la gente, pero es obvio que cada persona debe decir qué tiene que hacer por su cuenta. És molt anglès, Se me va a acusar mañana de incentivar a la gente a desmoronar el sistema bancario español y no tengo ganas. Senyor Tornavell. Doncs, si els que estaven preocupats de què havien de fer amb els diners abans d'aquest rescat, ara poden estar més segurs en qualsevol tipus de banca vagin. Banca ètica, la banca tradicional, aquests dipòsits estan assegurats, com abans, amb fins a 100.000 euros, però és que, a més, no és cert que hagin sortit 91.000 milions d'euros a fora. Eren de societats de cartera, eren de borsa, però no han sortit dipòsits. No hi ha hagut una fuga de dipòsits. La banca... No han sortit dipòsits? No han sortit. La banca és més segura, tindrà més condicions per projectes interessants amb un risc raonable poder deixar diners, i jo no aconsellaria treure els diners del sistema bancari, perquè és un sistema sòlid. Segona pregunta. La millor solució per a Espanya seria sortir de l'euro? Ada? Doncs, a veure, potser sí, potser no. Jo aquesta resposta no la tinc tan clara. Jo el que sí que vull aprofitar per dir, per mi, el que són els punts claus per sortir d'aquesta situació, els enumero ràpidament. Una és l'auditoria del deute. És a dir, anem a veure exactament aquests deutes, qui els té, i quins s'han de pagar, qui no s'ha de pagar, en quines condicions. Això una. La segona és control democràtic de la banca. Si hi ha un rescat, que sigui a canvi de control democràtic d'aquesta banca. El tercer, el canvi de model productiu. D'una punyetera vegada hem de canviar el model productiu, si no, no ens en sortirem mai. La quarta és el pla de rescat ciutadà.
O sigui, rescatem primer les persones abans que els bancs i comencem per l'habitatge, per la sanitat, l'educació, la fiscalitat. I l'última, evidentment, la dimissió d'aquest govern immediata i un procés constituent on s'ha de refundar el sistema de partits actuals i no és una qüestió d'alternança entre un partit i un altre. Però estàs demanant un govern de concentració, estàs demanant uns pactes de la Moncloa II... Un procés constituent on la població participi de la forma més activa possible i, per tant, no quedi tot entre els mateixos de sempre, sinó que realment refundem el sistema democràtic. Jonathan, aquesta és la seva tesi. Usted aconsella para España la sortida del euro. Sí, creo que el euro es como el patrón oro, donde todos los ajustes caen sobre los débiles y los países de déficit. Es exactamente lo que pasó en los años 30 y cuando los países abandonaron el patrón oro y también cuando otros países han devaluado o han ido a la quiebra, entonces pueden empezar otra vez, pueden readquirir competitividad. No es decir que es una solución que soluciona todo, pero creo que es mucho mejor que estar dentro de un sistema como el euro, que es como el patrón oro, que va a ser muy difícil crecer dentro del euro. Senyor Tornavell, ràpidament, per favor. Sortir de l'euro seria caure a la misèria, sobretot la població amb menys recursos, els més pobres, serien encara més pobres, i en canvi sí que hem de demanar que l'Europa que està dividida en una franja de dos, els de dalt que tenen superàvit de balanç de pagaments, que permetin augments salarials, que obrin importacions a l'Europa del Sud, Espanya, i que amb les exportacions, com va fer Catalunya l'any 93, estirarem nosaltres de l'estat espanyol, ens sortirem amb projectes que són dels empresaris. Perquè per portar un projecte endavant necessita coneixements, capital, iniciativa. Ens queda un minut i avui complirem el temps que ja no el vam complir la setmana passada. Catalunya, ja que parlem de sortir de l'euro, el millor que li pot passar és sortir d'Espanya? Doncs a veure, jo amb això puc estar d'acord, però per molts motius. Si la pregunta és relacionat per sortir de la crisi, Catalunya ha de ser independent, o sigui, jo crec que aquí depèn, perquè si fem Catalunya independent i segueixen manant els mateixos també a Catalunya, doncs seguiríem tenint els mateixos problemes. O sigui, jo estaria a favor d'un procés d'independència, però també en un procés constituent on guanyéssim la sobirania i no es deixés el poder als mateixos, però simplement a nivell català. Jonathan. No me gusta opinar de política. ¿Pero los países petits en surten mejor? Depende. Por ejemplo, puede ser mucho peor si ves Letonia, Islandia y otros países pequeños han tenido burbujas enormes y han tenido costes enormes, pero depende de la política que se siga después de la crisis. O sea, puede ser mejor, puede ser peor, depende de la política que se asuma. Senyor Tornavell, molt breument. Molt breument. Com va dir un Premi Nobel, Gary Becker, veurem unes Nacions Unides que passaran de 198 a 200, 220, 230, perquè cada vegada els països petits tindran més possibilitats de ser sobirans, ser independents. Això dit des d'un punt de vista teòric. I Catalunya podria ser viable. Una altra qüestió és de quina forma es podria fer. Però de moment, en situació d'emergència, és millor sortir-ne tots junts. Senyors, gràcies per haver volgut participar en aquest singular especial sobre la situació que estem vivint. I gràcies a vostès també, com sempre, per la seva atenció. Demà, com deia Pep Guardiola, aixecar-nos ben d'hora i els que puguem anar a treballar millor que mai perquè guanyarem. Gràcies. Yes, you like potato, I like potato, you like tomato, I like tomato, potato, potato, tomato, tomato, let's call the whole thing off. But oh, if we call the whole thing off, then we must part. And oh, if we ever part, then that might break my heart. So if you like pajamas, I'll wear pajamas. You got pajamas. For we know we need each other, so we better call the whole thing off. Let's call the whole thing off.